Xbox. I recordeu que no s'ha de discriminar ningú pel seu color de pell. Si l'inuit es troba apartat de la resta, no és perquè sigui esquimal, sinó perquè està gras. Bé, avui ens visita novament l'String. Què ens cantaràs avui, String? Avui vull parlar-vos d'un tema que m'afecta personalment. Quants de vosaltres us heu descarregat música il·legalment d'internet? Què passa? Hi ha discos de death metal que costa molt trobar-los a les botigues. Perfecte. Si jo us dic drets d'autor, què em respondríeu? Que és un nickname de merda. No, segur que és una d'aquelles pel·lis que hi surten senyors despullats que fan coses amb fuets de cuir i suen molt i després tancant el puny i el fiquen dins del... Pol, com és possible que sàpigues aquestes coses? Posant el seu nom a YouTube, senyoreta. Fora de classe! Els drets d'autor són diners que ens donen els autors perquè puguem viure i comprar-nos mansions i cotxes de luxe. En resum, nois, si piratejeu els meus discos, la meva música morirà. La teva música ja és morta, String. Silenci! Fem un fort aplaudiment a l'String! No us baixeu els meus discos sense demanar permís, perquè això és fer molt mal i a més és il·legal. Sempre que em descarregueu, a un artista li robeu, anireu al calabós i us sodomitzarà un gos. Sabíeu que per culpa de la pirateria, la Gloria Estefan es veu obligada a treure més discos dels necessaris? Nens, qui ha sigut? Però per què ho has fet, això? És que penso que l'accés a la cultura hauria de ser gratuït. A més, els autèntics pirates no som els consumidors, sinó les discogràfiques i les productores cinematogràfiques que es premen els autors amb contractes abusius i autèntiques... Però si tens pits! Un nen gras amb pits!